Bon dia, lletraferidis, com va la vidi? Tant de bo totis estigueu molt beni. Bé, sí, com podeu observar, avui tractarem el tema aquest de la polèmica del totis, què coi està passant al govern, a aquests departaments, què estem fent amb la nostra vida i per què mirem de canviar la llengua sense entendre-la. Això és el primer de tot, per què intentem millorar una cosa sense haver-ne estudiat l'essència. Quines normes bàsiques té? El diccionari, per tant, es queda curt a l'hora de reflectir realitats que existeixen i a l'hora de reflectir l'ús del llenguatge que ja estan emprant moltes altres institucions. Per tant, el ventall de possibilitats amb la llengua és molt més ampli i crec que, a més, implica un acte d'amor envers la llengua catalana, perquè l'actualitza respecte a com el carrer l'utilitza, l'actualitza respecte a aquestes realitats vives del llenguatge que s'utilitzen al segle XXI. Primer, lletraferits, cal entendre per què es fa això. Quin motiu hi ha darrere? Doncs aquí el que se cerca és que les persones que no són binàries, que no s'identifiquen com a homes o com a dones, se sentin incloses, no se sentin marginades a la llengua. I per què crec que això és un error? Perquè a la llengua hi ha un cas que és el no marcat, que és el, per exemple, tothom, que és el nens, que és el pares, que és el persones, és a dir, el masculí genèric, s'anomena masculí, però es podria anomenar només genèric, i és el cas no marcat, perquè no té cap marca, no té una A de femení, no té una S de plural, i això, en el cas del gènere, és així. Però si ens centrem en el cas del singular i del plural, també passa el mateix. El plural té la S, per tant és el cas marcat, i el singular no té cap marca i per tant és el cas no marcat. I què passa sempre? Això ja ho vaig explicar en un altre vídeo, però ho repassarem així per damunt. Que el no marcat inclou el marcat, i això és el funcionament intern de la llengua. No hi va haver cap reunió de senyors patriarcals, heterobàsics, cis i no sé quantes coses de vegades feu servir per insultar a mi o a les persones que defensem que us esteu equivocant de lluita amb això de voler canviar la llengua. Doncs no hi va haver cap reunió, simplement va ser l'evolució natural de la llengua, l'evolució interna natural de la llengua, que no té cap mena de relació amb la cultura o amb la societat. A la llengua hem de diferenciar, hem de distingir entre aspectes que efectivament tenen relació amb la cultura i la societat en la qual hi ha la llengua, els refranys, el vocabulari, adjectius, etc. I d'altres, com el gènere gramatical i molts altres aspectes que són interns, que no podem controlar, que no els podem dominar de cap manera, que ni els gramàtics ni els filòlegs més bons poden arribar a dictar. Són fets que no es poden controlar. Sempre explico l'anècdota ja fa molts anys, perquè és que realment això fa molt temps que dura, no? Però una mestra que em va dir un dia a classe, que va dir els nens que hagin acabat els deures ja poden anar al pati, i que les nenes es van quedar assegudes perquè no es van donar per al·ludides. I clar, ella m'ho explicava com un èxit. I jo vaig dir, és clar, que n'aprenguin, són dones, que es quedin a casa planxant mentre els homes van al futbol. Perquè això és el que traiem sempre de quan ens diuen això, els nens i les nenes, que les nenes sempre quedem en un racó. Per tant, sisplau, canviïn moltes altres coses que han de canviar i la llengua deixin-la tranquil·la. I lingüistes tan bons com la Carme Junyent ho han explicat de manera científica. Jo encara no he trobat cap explicació per l'altra banda que em convenci amb la mateixa força i que tingui uns arguments tan infal·libles. És a dir, si jo sóc una professora i parlo davant dels meus alumnes, hauria de dir alumnis implicadis, perquè s'entén que en els alumnis hi pot haver binari i no binari. En canvi, llavors, pel que fa al singular, doncs es faria servir la I segons si la persona és binària o no és binària. Alumni implicadi, alumna implicada o alumne implicat. I a mi em sembla que de vegades el que fan algunes persones, perquè no tenen altre remei, és atacar la persona, és atacar el filòleg o la lingüista que està demostrant uns fets. El que vull dir és que de vegades et diuen ets heterosexual, ets blanc, ets cis, com si això ja t'impedís de parlar d'aquests temes que al cap i a la fi domines, perquè en el meu cas soc filòleg i la Carme Junyent és una lingüista molt ben preparada. Aleshores, això què vol dir? Que una persona que no és heterosexual, que no és blanca, que no és cis, que no en té ni punyetera idea de llengua, està més capacitada que els mateixos filòlegs per parlar-ne.
Jo això crec que és una classe de bogeria col·lectiva a la qual hem de posar una miqueta de fre i dir, a veure, a vegades em sembla que hem de reflexionar tots plegats una mica, que totis hem de reflexionar. En conseqüència, estic convençut que moltes persones que critiquen el totis, que critiquen aquestes formes artificials i que jo crec que mai traspuaran a la majoria de la societat, és perquè estem convençuts que ens estem equivocant d'objectiu. No són persones que anem en contra de la diversitat. Si jo em faig un fart de defensar la diversitat lingüística i també la diversitat d'orientacions sexuals, d'identificacions de gènere sexuals, de tota mena. Aquí sempre s'ha defensat la diversitat, però això no dona en contra de la ciència, d'aquelles coses que són així i que s'han estudiat i s'ha demostrat que són així. Per molt que tu no ho vulguis que siguin així, són així. Llavors, hi ha aspectes de la llengua, com el gènere gramatical, que no són modificables de manera natural. Per tant, jo el que crec és que les persones que no se sentin ni homes ni dones es poden identificar perfectament en el masculí genèric, en el genèric. Si diu masculí perquè concorda que és el masculí, però també és el genèric. És a dir, si dius nens, si dius xiquets, si dius senyors, si dius jo què sé, si dius bombers, s'inclouen els homes i les dones, perquè no hi ha cap marca, no hi ha la A o la E si està dins de la paraula, no hi ha cap marca i per tant és el cas no marcat. Ja us dic, això no es va decidir, no es va fer cap reunió, no va ser cap departament de la Generalitat que ho va triar, sinó que és el funcionament intern de la llengua, que no té relació, perquè s'ha demostrat, amb la cultura de la societat. Si tingués relació amb la cultura de la societat, com els refranys, com el lèxic, com insultar dient fill de puta, com refranys com a la dona i a la mula una bona surra, tot això, evidentment, o al juliol ni dona ni caragol, tot això sí que és masclisme que tenim a la llengua. I n'hi ha molt. Però no és el cas del gènere gramatical. Per tant, no tot és blanc o negre, no? Sinó que hi ha grisos. No tot és tan fàcil com sí. Això és masclisme i la llengua tota està impregnada de masclisme perquè està relacionada amb la societat. La llengua està relacionada amb la societat i la cultura, efectivament, però no tots els aspectes de la llengua ho estan. Llavors, això és una cosa que he mirat de divulgar, d'explicar i que tant de bo acabi quedant ben clar. Per tant, a mi em sembla molt agosarat que un departament de la Generalitat oficial es dediqui a inventar paraules com totis, que es dediqui a aplicar aquestes solucions que no tenen cap base lingüística ni filològica i que van en contra de la majoria d'acadèmics i de la majoria de la societat també, perquè jo no conec ningú gairebé que realment parli així a la seva vida diària, a la seva vida quotidiana. Potser quan pugi a un faristol, sí que de la mateixa manera que ningú diu veïns i veïnes, quan parla de manera col·loquial, potser sí que quan pugi al faristol dirà totis. Potser sí que farem aquesta classe de pantomima, de teatre. Em sembla absurd, em sembla un teatre fer servir totis, fer servir benvingudis, quan ja tenim el benvinguts, quan ja tenim el tothom. És un tema que aixeca moltes passions, en soc conscient, i per aquesta raó us animo als comentaris a etzibar els vostres arguments, a compartir el vostre punt de vista, argumentant si pot ser, o si no, doncs em diu, mira, bon vídeo, no m'ha agradat gens, ets un desgraciat, ets un cis heteropatriarcal bàsic que vols continuar amb aquesta perversa societat. Em podeu dir el que vulgueu, però comenteu, que a mi sempre m'agrada molt llegir-vos. Res, fins la pròxima, tant de bo us hagi agradat el vídeo, espero que tots estigueu molt bé i res, que tot us vagi molt bé i no ens equivoquem de lluitar, sisplau. No mirem de modificar una cosa, la llengua, que no entenem. Primer entenem-la i després ja veurem que segurament cal tocar-ne altres parts. Vinga, adeu.